Des de 1261 fins a 1707, el Regne de València va tindre un conjunt de disposicions normatives inspirades en els usos i costums propis del món feudal valencià. Eren els denominats furs. Avui, ningú no pensa en ressuscitar una mòmia medieval, però sí en recordar que la potestat normativa exercida pel regne durant quasi 500 anys en matèria de dret civil pot ser perfectament assumida per les actuals Corts Valencianes. Els furs eren dues coses. D'una banda era un codi de lleis, però d'una altra banda eren, podríem dir, un entramat de coses, un entramat institucional, legislatiu, fins i tot polític, les Corts, la Diputació del General, els municipis... Els que parlen de recuperar els furs no és més que una manera de parlar. Y en la República ya se ponen dos cuestiones o dos vías diferentes sobre la mesa. Por una parte, la competencia legislativa. ¿Por qué tenemos que recurrir a los fueros? Lo que tenemos que hacer es que se dote a la comunidad de la competencia legislativa, de poder la comunidad legislar en esa materia. Entonces, esa es la vía por la que van los proyectos de estatuto o algunos de los proyectos de estatuto y sin embargo hay otros que siguen la vía que emprendió Gurriel, como el presidente del Colegio de Abogados, que dice, vamos a seguir intentando recopilar las costumbres valencianas. La guerra, el franquismo, y en el franquismo todavía vemos interés por parte de Valencia de por lo menos ser considerado un país foral. El dret foral valencià és un dret medieval que se va desenvolupar fins al 1707, que va quedar derogat i, per tant, respon a una societat, a una estructura social, a uns principis diversos, inclús contraris als de la Constitució. Era un dret homòfob, discriminatori, etc. Era el dret d'aquella època. Quan es reivindiquen els furs, no es reivindica la recuperació dels furs com eren l'edat mitjana o l'edat moderna. El que es reivindica és autogovern, aquell autogovern que tenia el Regne de València gràcies a l'entramat que suposaven els furs. La Llei Orgànica 1/2006 de reforma de l'Estatut d'Autonomia reconeix al poble valencià la condició de nacionalitat històrica i garanteix la competència de la Generalitat Valenciana per a legislar sobre dret civil. Però en 2016, el Tribunal Constitucional declarà inconstitucional la regulació de dret civil legislada per les Corts Valencianes i que atenia al règim econòmic del matrimoni, les relacions familiars de fills i filles amb pares separats i les parelles de fet. Era possible una altra interpretació constitucional de l'Estatut d'Autonomia y de les seues competències en matèria de dret civil? Si en un momento fue el Código, ahora es la propia Constitución la que, bueno, en principio ampara y respeta los derechos históricos, la que vuelve a recoger la misma fórmula del Código diciendo que la competencia en materia de derecho civil, la competencia legislativa, es exclusiva del Estado. Pero añade la coletilla de que, bueno, las comunidades autónomas que tengan derecho civil o derecho civil foral vigente pueden modificarlo, conservarlo, adaptarlo, con lo que de nuevo volvemos al derecho vigente. Solo los que tenéis derecho foral podéis tener competencia legislativa en materia de derecho civil. Los que no, no. ¿En base a qué? En base a que vuestros fueros han subsistido, pero Valencia ha tenido fueros y la reforma del Estatuto del 2006 queda patente. Continuamente hace referencia a recuperar, adaptar los fueros del antiguo reino a las nuevas circunstancias valencianas. Así lo que se nos discutís es que nosotros, la Comunitat Valenciana, con que en el moment en què s'aprova la Constitució espanyola, en l'any 78 no teníem dret vigent, dret civil, pues entonces nosaltres no podem o no estem dins del marc que possibilitaria el desenvolupament de dret civil propi. Cosa que sí que estan fent, per exemple, Galícia, el País Basc, Navarra, Aragó, Catalunya o les Balears. Nosaltres som l'únic cas dels territoris
que estaven en contra en la guerra de successió contra Felipe V, que no havien recuperat ni el dret civil ni el públic, no teníem ni res. Con lo qual se diu, bueno, pues vosaltres no. Claro, nosaltres entenem que això és una perversió. Nosaltres partim del fet que l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana reconeix la competència en matèria de dret civil valencià a la Generalitat. Este precepte de l'Estatut mai ha estat impugnat en el Tribunal Constitucional. S'han impugnat les lleis que desenvolupaven aquesta norma estatutària. Quan el Tribunal Constitucional s'ha pronunciat sobre aquestes lleis, ha dit que l'única via que té la Comunitat Valenciana de desenvolupar el seu dret civil és la via consuetudinària, és a dir, a partir dels costums. El que és un desfet perquè no n'hi ha costums forals. És una via que se va inventar el Tribunal Constitucional per donar-li un contingut a la norma estatutària que atribuï la competència en matèria de dret civil a la Generalitat Valenciana. Aquesta és una via fosca, és una via morta. El que nosaltres volíem o preteníem era recuperar la competència de tot el dret civil en el marc i els límits de la Constitució d'ara. A partir de 1978 es solo aquel que pasa, digamos, los filtros de la Constitución. Y ese es justamente el problema que tenemos en Valencia, que teniendo los FURs más completos, más amplios y, diríamos, históricamente asentados, sin embargo, no han sido reconocidos. Yo creo que sí en la Constitución, pero no por el Tribunal Constitucional, que és l'intèrprete de la Constitució. És de veres que n'hi ha 3 lleis concretament que regulaven clarament el dret civil, com era la dels règims de ganancials, o com la de la llei de la custòdia compartida, o la de les parelles de fet, que se van regular i se van aprovar des de les Corts, i que després el Tribunal Constitucional ha dit que no tenien capacitat per a dictar-la i, per tant, se derogaren. En l'any 2006, per part de les Corts espanyoles, se va aprovar l'Estatut d'Autonomia valencià que clarament incorporava la competència legislativa plena en matèria de dret civil. Qualsevol que pugui consultar l'article 7, el 49 o la disposició transitòria tercera de l'Estatut valencià té clar que se m'està donant una competència que possibilita l'actualització i el desenvolupament dels continguts de la normativa foral valenciana. Per aquest motiu, entenem, sobretot a la vista de que estem en presència, en el cas de l'Estatut, d'una llei orgànica, que n'hi ha un pacte polític de primer ordre que podia haver sigut autoritzat o convalidat per part del Tribunal Constitucional. En Cataluña, los recursos que se han interpuesto por parte del gobierno contra las leyes civiles catalanas, luego los han retirado. Luego, no quiere decir que sean más constitucionales, es que no se ha dado al Tribunal Constitucional la ocasión de pronunciarse. Además de que cuando se ha pronunciado ha sido extraordinariamente generoso. En nuestro caso, cuando estaban vivos esos recursos, estaba el tema sub iudice en el Constitucional, pues yo recuerdo que vino el entonces vicepresidente del gobierno, Chávez, era vicepresidente para Asuntos Territoriales, prometió que se iban a retirar los recursos y no se retiraron. Reivindicar la capacitat normativa de les Corts Valencianes és una forma d'apuntalar l'autogovern, però també de tamisar el centralisme normatiu propi dels sistemes de codificació jacobins del segle XIX. Legislar en matèria de relacions entre les persones, això és el dret civil, des de la proximitat, comporta avantatges evidents per a la ciutadania. Fa coincidir la norma amb els usos tinguts com a propis i permet avançar en la construcció d'una legislació que s'adapte als canvis socials. El derecho civil solo regula las relaciones entre las personas. Y como decía Burriel, hay gente que viene a pedirme que matrimonios que me piden que hacer un testamento en el que uno quiere dejarle al otro todo y el otro al otro todo cuando mueran.
dejar al cónyuge viudo todo. Y eso, conforme al derecho castellano, no es posible. Pero a ellos todavía les queda esa impresión de la libertad de testar que existía en València. En l'any 2015, per part de juristes valencians, se va iniciar una campanya bàsicament d'àmbit municipal per demanar al president del govern en aquest moment, Mariano Rajoy, la retirada dels recursos d'inconstitucionalitat contra les 3 lleis civils valencianes. I aquestes 3 lleis, que són desenrotlls bàsicament d'àmbit familiar de la competència, estem parlant de la llei de règim econòmic matrimonial valencià, estem parlant de la llei de custòdia compartida valenciana i també de la llei d'unions de fet, tenia una finalitat de desarrollar la competencia que estaba prevista en el Estatuto de Autonomía. Nuestro Estado, indiscutiblemente plural, ha sufrido una mutación en todos los aspectos desde que entró la Constitución en vigor. ¿Se imagina usted que en el 78 se hubiera reconocido el matrimonio homosexual, siendo que el precepto constitucional empieza diciendo el hombre y la mujer? Evidentemente no. Y el Tribunal Constitucional lo ha reconocido después de 40 años o casi, que podía existir el matrimonio homosexual. ¿Por qué? Porque los regímenes constitucionales no solo se modifican a través de las técnicas de reforma constitucional, sino también de una institución que se llama mutación. Muta la sociedad, muta el régimen, mutan las instituciones. Y tiene la misma obligatoriedad que la reforma. Es un cambio constitucional evidente. Y en esas condiciones, en ese contexto, negar un caso como el valenciano es ridículo. La potestat per a legislar en matèria de dret civil ens permetria millorar moltíssimes coses. El dret civil és el dret que toca al funcionament habitual de les persones i en aquest sentit és un dret que a Madrid l'ordenament central canvia molt a poc. O sigui, les persones amb discapacitat continuen sense tindre els drets que haurien de tindre, les relacions paternofilials continuen sense desenvolupar-se, tenen una arrel del segle XIX. Si ens deixaren legislar, com fan altres comunitats autònomes, tindríem un dret civil, que és el que s'aplica a les persones, molt més modern i millor. En cada territori n'hi ha unes idiosincràsies que té que atendre aquest dret civil i que no n'hi ha ningú problema. Fer un ordenament civil global va ser impossible i no va donar satisfacció a totes les particularitats que n'hi ha. No té sentit tindre un estat de les autonomies, en les que n'hi ha 17 autonomies perquè s'està reconeguent que n'hi ha unes particularitats territorials i després això voler agarrar i obviar-ho per mig de fer regulacions que unifiquen quan tu estàs en el marc constitucional dient que no n'hi ha una unitat total, sinó que n'hi ha unes certes particularitats. En març de 2018, l'Associació de Juristes Valencians demanava a les Corts Valencianes que donara passos ferms en la consolidació de la competència estatutària sobre la capacitat de legislar en matèria de dret civil valencià. Les Corts Autonòmiques agafaren el guant i remeteren a les Corts Espanyoles una proposta de reforma de la Constitució cursada el febrer de 2020. Si cabe el derecho propio valenciano, el derecho civil valenciano, dentro de la Constitución, pero no se ha entendido así, yo creo que por razones más políticas que jurídicas. No cal esperar que el Tribunal Constitucional canvi de criteri. Això és el que esperàvem que passara en l'any 2016 i no ha passat. És a dir, per 2 voltes, el Tribunal Constitucional, interpretant l'article 149.1.8 de la Constitució, ens ha tancat la porta a tindre un dret civil com a altres 6 territoris. Llavors, pensem que és el moment en què n'hi ha que reformar la Constitució, una reforma molt concreta, molt buscant respectar l'autogovern que està ja previst en l'Estatut d'Autonomia, que no oblidem, és una llei orgànica, i en aquest únic objectiu. És a dir, és molt important que per part de molts ajuntaments, per part del món cívic
valencià s'ha demanat a les Corts Valencianes que tramitaran una proposta de reforma constitucional dirigida a les Corts espanyoles, com ha passat. Els valencians i les valencianes volen tindre aquest dret per a poder regular en la nostra matèria civil i, per tant, això no perjudica a la resta de l'estat espanyol i, de fet, estem veient com altres comunitats autònomes tenen aquest dret que nosaltres volem tindre també. La proposició de llei de modificació constitucional a proposta de les Corts Valencianes, referendada pel PSPB, per Compromís, per Unides Podem i pel PP, es tramita a hores d'ara a les Corts espanyoles. Quasi 500 plenaris municipals i bona part dels representants de la societat civil, sindicats, partits, associacions jurídiques i de tota mena, universitats, etc., esperen la decisió del legislador i la coherència amb la voluntat expressada pel poble valencià. El que aspirem, bàsicament, és a recuperar una part de lo que seria el dret de successions, perquè la resta es faria de nou. El que és important és que la Generalitat i les Corts tinguen reconeguda la potestat que li adjudica l'Estatut d'Autonomia. Commemorem cada any el 25 d'abril perquè va ser el dia que se va perdre la batalla d'Almansa i la victòria de Felip V. Se van aprovar els decrets de Nova Blanda i van perdre la nostra capacitat de tindre dret civil, el nostre dret foral, però és de veres que ha hagut, per banda del poble valencià, sempre una reivindicació de recuperar el nostre dret civil propi. Els furs es dona una legitimació històrica. Nosaltres, a diferència d'Andalusia, d'Extremadura, d'Astúries, etc., van tindre molts segles, entre cometes, d'independència dins de la corona d'Aragó. El Regne de València tenia les seues lleis, les seues institucions, les seues monedes, els seus impostos, etc. Per tant, tenim una legitimació històrica durant més de 500 anys. El Regne de València, nosaltres els valencians hem sigut poble abans que existiguera Espanya. Va néixer després. Vamos, és qüestió de temps en el que considerem que recuperarem la nostra possibilitat de legislar, però és una qüestió de sentit comú. Ja diguem que jurídicament és totalment defendible, arribarà el moment en el que ja no n'hi haurà més excuses i serà pa bé d'esta terra. El que es reivindica és l'esperit dels furs, no es reivindica una recuperació. En aquest sentit, nosaltres fa una dècada vam fer un estudi de les institucions públiques dels furs de València que es podrien recuperar en l'actualitat. El resultat va ser nul. No es podia recuperar res, perquè, evidentment, la nostra societat és molt diferent. Sí que hi ha un esperit en el sentit del dret civil que hem estudiat moltes vegades i és que al valencià no li agraden les formes, li agrada fer el que vol. Llibertat de testar, llibertat de pactes, el valencià és molt partidari de la llibertat i aquest és l'esperit que en la part de dret civil dels furs està. I el que aspirem d'alguna manera és a recuperar això, però no la vella normativa, sinó que ens deixen fer un dret civil en aquestes característiques.